Aquesta setmana farà força sol. Avui dilluns, dimarts i dimecres farà sol, però el dijous i el divendres estarà una mica ennuvolat. La màxima temperatura la tindrem demà, el divendres i el cap de setmana amb 14 graus. I la mínima serà de 3 graus avui, demà i demà passat. Serà una setmana assolellada i una mica fresqueta. El dia 24 de gener és el dia designat com Dia del Periodista perquè coincideix amb Sant Francesc de Sales, que va ser nomenat patró dels periodistes del Papa Pius XI. A Mateu ens agrada pensar que som i fem de periodistes i els nostres companys de quart d'ESO han preparat una entrevista per demostrar com de bons són fet aquesta feina tan bonica i tan útil. L'entrevistat, tal com avancem fa unes setmanes, és en Marcel Serra, cap dels castellers de Sant Cugat. Gràcies a les preguntes dels nostres companys i les seves respostes aprendem molt sobre els castells, una tradició molt típicament catalana. Podreu veure l'entrevista a les xarxes socials de l'escola. No us la perdeu. Avui us parlem sobre la nostra festa, que es diu Pongal, i se celebra a Tamil Nadu el 14, 15 i 16 de gener. És un festival que es dedica a la collita i que marca la data del solstici d'hivern i qui protagonista és el déu Sol, que en la religió es diu Surya. Per això el primer dia del festival es diu Surya Pongal. El menjar típic d'aquest dia és el pongal, que es fa amb arròs i que pot ser dolç o picant. En els pobles el cuinen en un pots especials i directament al foc. El que és més important a l'hora de cuinar el pongal és que el brou vegi abans d'afegir l'arròs. Aquests dies també es fan el kolam, que són uns dibuixos que es fan amb unes pólvores de colors molt alegres. Abans es feien amb pólvores d'arròs. El segon dia, el Matu Pongal està dedicat a decorar els animals de la granja, en concret les vaques. Un acte que es fa és el Jallikattu, però només a una part de Tamil Nadu, dita Madurai. Es tracta d'una espècie de cursa de braus, però a l'Índia no matem l'animal. I per acabar, el tercer dia ja no és tan important com els altres dos. En aquest dia és tradició menjar el xai amb curri i arròs. A Brasil, a una ciutat al nord de Brasília que es diu Navinópolis, han trobat un dinosaure nou. Estaven fent un forat per construir el terreny, quan de sobte
Van trobar un fòssil que van ensenyar als científics que saben de dinosaures que es diuen paleontòlegs. Llavors van seguir excavant i va sortir un os gegant que era de la cama del dinosaure, en concret del fèmur. Aquest dinosaure nou pesava 100 tones, era molt llarg i gran, era com 15 elefants africans. Ell menjava fulles, plantes, arbres, per això tenia el coll tan llarg. El seu nom és titanosaure i, com tots els dinosaures, es reproduïa per ous. A Nova York hi ha un museu que exposa un dinosaure de la mateixa família que fa 37 metres de llarg. Com que no hi havia cap sala de cranc, van haver de tirar a terra una paret perquè el dinosaure regués el cap. A Catalunya també hi va haver dinosaure a la zona de Berga. I en queden petjades i un tros de pell fossilitzada. A nosaltres ens agraden molt els dinosaures i a vosaltres.